Les instal·lacions del Terrassa Club de Pàdel acullen aquest cap de setmana la quarta edició del torneig de Nadal Pàdel 20, organitzat per l'empresa Elite Esports. Sota el lema "El pàdel català juga per la Marató", l'objectiu és recaptar fons per la Marató de TV3 d'aquest diumenge. Un total de 90 parelles hi prendran part en les categories masculina, femenina i mixta. Tot i que és una competició dirigida als jugadors amateurs, la gran atracció serà la presència de 18 dels millors jugadors i jugadores del circuit català. I seran el número 1, Enric Sant Martí, el 3, Edu Veinat, o l'actual campió d'Espanya júnior, Marc Badia. En categoria femenina destaca la presència de l'actual campiona de Catalunya, Eli Duran, i de Lucía Sainz, parella número 6 del World Padel Tour i que estarà present la setmana vinent al Màster Final de Madrid. Todo lo que sea poder ayudar a la gente y una causa así, pues yo encantada. Que cada año se vaya repitiendo, eso es que hay un buen trabajo detrás y que la gente está respondiendo y eso siempre es bueno. Tots els ingressos que tenim del torneig, una part col·laborem amb la Marató i després durant el torneig també es fan actes paral·lels, com per exemple que tots aquests jugadors que hem dit dels top 10 de Catalunya venen i poden fer partits, fer tie-breaks amb la gent de jugadors amateurs. Cada gent aporta voluntàriament una petita donació per fer aquests tie-breaks i això anem augmentant la recaudació per fer una bona aportació per aquesta gran causa. Les inscripcions ja fa dies que estan tancades, però qui vulgui veure el millor pàdel professional es pot apropar dissabte de 5 a 7 de la tarda i diumenge d'11 del matí a 1 del migdia. Els més petits podran gaudir d'activitats lúdiques amb inflables durant tot el cap de setmana.